El 17 de maig, Dia contra la LGTBI-fòbia, commemorem enguany el 27è aniversari de l'eliminació de l'homosexualitat de la llista de malalties mentals per part de l'Organització Mundial de la Salut. Si bé ho podem considerar una victòria, encara avui queda molt per fer i hem de sortir als carrers per combatre la patologització a la qual bona part del col·lectiu LGTB resta encara sotmesa, tant per part de la societat com per part de les institucions mèdiques oficials. Quan la vida ens demostra que els cossos poden ser diversos, plurals i no binaris, la medicina patriarcal s'esforça a amagar-nos, maquillar-nos i reprimir-nos amb tractaments, hormonació obligatòria i arribant fins i tot a mutilar-nos per fer-nos quadrar en els seus esquemes immobilistes, arrogants i reaccionaris. Alhora, si parlem de violència LGTBI-fòbica, no podem oblidar de fer-ho des d'una clara perspectiva de classe. Les golleres trans, bi, mariques, intersex de la classe treballadora patim les agressions per raó d'opció sexual o identitat de gènere, d'una manera molt més profunda. Als nostres barris i al nostre entorn patim, a més, la cruesa del patriarcat, els efectes més durs del capitalisme. Per això, a més d'organitzar-nos com a LGBTI per combatre antiheteropatriarcat, ens organitzem en els moviments populars per combatre el capitalisme. Així mateix, com a classes populars, lluitem perquè el col·lectiu LGBTI participi de l'enderrocament del capitalisme i en pro de la construcció d'uns països catalans socialistes i feministes. Cal que comencem a combatre també, entre companyes, les conseqüències més directes del patriarcat que patim en el nostre dia a dia. Dins del moviment LGBTI ens hem d'organitzar com a dones, com a trans, com a joves, com a classe treballadora, perquè també aquí existeixen el masclisme, el cissexisme, l'adultisme o el classisme. Patriarcat i capital! Però és hora que com a col·lectiu LGBTI prenguem consciència de la nostra realitat i que optem per socialitzar-la en una cultura col·lectiva. Cal que davant de qualsevol agressió ens reafirmem com a subjecte per empoderar-nos i colze a colze tornar cada cop al patriarcat, perquè ens volen desunides i dividides. Hem de donar-nos la mà i des del reconeixement mutu i la posada en valor de la diversitat, unir-nos i organitzar-nos.